Jo em dic Marc Poi i vinc de la comunitat energètica d'Ulldecona. A la comunitat energètica i en el grup motor vam decidir que els primers serveis que volíem era a través de la generació elèctrica en fotovoltaica compartida i serveis relacionats amb la formació per a l'estalvi i l'eficiència energètica. Els avantatges de formar part d'una comunitat energètica és que moltes vegades hi ha molts d'estalvis o només el fet de compartir la informació en els veïns, de veure bones pràctiques que estan fent altres, ja et serveix per posar-hi consciència de com hem d'estalviar energia. A part de que si fem instal·lacions compartides i les fem en gran, a nivell per una qüestió d'escala surt més barat el preu de l'energia. Però no només ha de ser una qüestió econòmica el fet de que formo part d'una comunitat energètica. Una comunitat energètica és com som capaços conjuntament, col·lectivament, de subministrar-nos un bé que necessitem, com és l'energia, i com participem d'esta transició energètica. Som Comunitats ens ajuda en el sentit que en el cas d'Ulldecona, per exemple, des de Som Comunitats ja ens van fer assessorament per a veure com constituïm, com crearíem la comunitat energètica. Conforme vas entrant vas veient la complexitat de muntar una comunitat energètica i que són moltes comunitats que tindrem les mateixes necessitats.